I amics, espero que hagin disfrutat de menuts al Nadal, un dia més en Telesafor i per streaming a la web telesafor.com amb els col·legis. Avui ha estat el torn dels col·legis Esclaves i ABC, però seguim amb menuts al Nadal per escoltar nadalenques des de diferents centres escolars de la nostra comarca. Es venim directament fins a la plaça Prado, així estem, en la zona coberta, Fira Mercat Gandia, dedicada a l'art. Així podem trobar pintura, escultura, ceràmica, gravats, fotografia, il·lustració, fins al 30 de desembre, una edició molt especial que s'allarga molt més del que és habitual i és que estem en dates que es presten per això, per a convidar-nos a veure, a disfrutar i a comprar art, que d'això es tracta. Anem a fer el recorregut d'algunes dels estants que participen, però fem la primera parada amb la ja regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, dic ja regidora perquè este mateix matí s'ha celebrat el plenari en què vostè ja ha ocupat el càrrec que va deixar Ferran Martínez, ara ja oficialment com a regidora. Demanem que es diga, es faci una introducció, no?, en esta última edició d'este cicle de Fira Mercat Gandia, que està dedicat a l'art, perquè així hi ha molt d'art, no? Efectivament, sí, aquesta és l'última edició d'esta quarta edició. I sí, n'hi ha un espai que vegueu, n'hi ha obres de més de 20 artistes, entre ells escultors, pintors, fotògrafs, il·lustradors, i és un espai de promoció, per a promocionar els artistes i de difusió de les seues obres. Jo crec que és una magnífica oportunitat per regalar art. Ara estem en dates de comprar i, bueno, pues a voltes no pensem en l'art, però jo crec que és un bon regal. Regalar art és una bona inversió. Això anava a dir, ja no només perquè ens agrada, sinó també es pot plantejar com a inversió. Sí, diuen que regalar art és regalar per sempre. Jo, i a més que damunt, vindre d'ací, tindre l'oportunitat de veure totes les obres, els treballs dels artistes i comprar de primera mà, de la mà de l'autor, l'obra, això no sempre ocorreix. Jo crec que és una magnífica oportunitat. I a més, sempre el diem, quan estigui dedicat a un sector o altre productiu de l'activitat econòmica, el mateix passa en l'art. Així podem trobar el que busquem per a diferents gustos, perquè n'hi ha estils. S'ha fet una barreja completa a l'hora de triar els artistes que formen part de Fira Mercat Gandia. Efectivament, clar, sí, així n'hi ha, i a més que se veu a primera vista que n'hi ha de tot tipus. Jo crec que, vamos, és dificilíssim vindre que no n'hi hagi algo que t'agrade. Sempre tenim una pareteta en casa que dius, ostres, això me quedaria molt bé. Sí. Bueno, s'ha inaugurat este mateix matí, ahir de vesprada es va inaugurar, està durant tot el dia d'avui, hi ha un paró perquè anem a la nit de Nadal, però el 27 es reprèn fins al 30. Sí, però sols de vesprada, o sigui, de 5 a 9 de la nit. Sí. És un horari especial. És un horari especial per la disposició també, no, dels esportors. Per les dates que són, ho hem allargat un poc més, però de vesprada sols. Pues convidem a la gent que vinga de vesprada, perquè estos dies ja la gent també està lliure, les vacances de Nadal, i aprofitar per a fer un bon regal, i així podem trobar el que desitgem. Així és que, i sempre important, estem parlant de foment del comerç local. El comerç local, per supost, i dels artistes i de les seues obres, claro. O sigui, n'hi ha que quedar clar que això no és una exposició a l'ús, sinó que és una venda d'obres. Això és el que volem. I esperem que se convertisca en un clàssic del Nadal. Aquesta és la segona edició i esperem repetir-les. Hi haurà més, això ha vingut per a quedar-se, hi haurà més. I així, i podríem dir que en esta es posa fi a esta nova edició del Fira Mercat, que aquestes estadístiques que van a neutralment cita rere cita estan demostrant que continua sent un èxit aquesta iniciativa de Fira Mercat. És un èxit, per suposat, i els expositors, la valoració de fer de l'última, jo crec que ha sigut de les millors, un 10 sobre 10. La de mascotes. I jo crec que és una bona oportunitat per a exposar-se, per a donar visibilitat al comerç,
i això sempre és important. Sí. Seguirem parlant, ja com a regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç. Pensant en la propera, eh? Sí. Anem a fer una programació anual, segurament. Perfecte, doncs així està de nosaltres, Teresa Fort, per a contar-ho. Vicenta, moltes gràcies. Moltes gràcies i bon Nadal. Igualment, gràcies. Anem nosaltres, ara, ja feta la introducció, amb la ja regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, que ha pres possessió en la sessió plenària realitzada este matí en l'Ajuntament de Gandia, ocupat d'aquest càrrec que va deixar Ferran Martínez per motius personals. Parlarem amb ella. Anem a fer el recorregut. Així tenim amb nosaltres, anem a fer una primera parada. Esta és una oferta variada i àmplia. Molt bona vesprada. Hola, què tal? Buenas tardes. Tu nombre? Isabel. Isabel. Bueno, Isabel, hablamos contigo en representación de la firma Garabart, que incluye, salimos un poco hacia acá, Isabel, incluye varios artistas, ¿no? Coméntanos Garabart, cómo surge y con qué objetivo, con qué intención. Bueno, pues eso surge hace un par de años, porque Garabart no solamente es una galería de arte, también es un taller de pintura. Ajá. Sí, entonces lo que hacemos es dar clases a gente que le guste la pintura de cualquier edad. Tengo niños, tengo gente mayor, tengo gente mediana, tengo gente de todas las edades. Y después exponer un tipo de obra. Y dentro de estas obras pues tengo unas cuantas pintoras que están conmigo, que han ido, ido uniéndose poco a poco durante estos dos años, y estoy muy contenta porque la verdad es que me ayudan a lo que yo quería, que era pues sacar el arte femenino hacia adelante, en Gandía, claro. Si te parece, Isabel, vamos a conocer, salimos un poco hacia el exterior para que nuestro compañero Tony vaya cogiendo imágenes mientras hacemos este recorrido. Empezamos, coméntanos, estamos viendo obras de... Pues ahora está un poquito todo unido, o sea, mezclado, mejor dicho, más que unido. Los nombres no tienen nada que ver que tienes aquí puestos con las obras. Están todas unidas porque lo hemos puesto un poco para que no vaya enfocado a un artista o a otra en concreto. Vale, para no ir encasillando ni separando, sino justamente hablar de la familia Garabart en completo. Exacto. Por ejemplo, la primera, una de las artistas, podemos nombrar... Esta Seme Moreno, que soy yo. Bueno, es que es mi segundo nombre. ¿Tu estilo cuál sería? A ver, yo soy muy ecléctica, porque yo voy del más el del figurativo, pasando por el abstracto, paso por, pues, no sé, por el pastel, por el hiperrealismo, bueno, un poquito de todo. Hiperrealismo no, realismo más realismo, que realismo. Nos quedamos. Sí. Luego tenemos también, forma parte de Garabart, a María Ángeles Portaña también, ¿no? Que está presente. Sí, que además ha ganado varios premios en Valladolid y en otros sitios, y es una mujer más figurativo. Y su estilo más, más suyo, por decirlo de alguna manera, es el óleo. El óleo. Ella hace mucho óleo. Seguimos viendo aquí algunas de las imágenes. Belén Venturo es otro de los nombres que forman parte de Garabart. Belén Venturo es una mujer un poquito especial porque hace unas cosas maravillosas. Va desde el collage hasta el figurativo, pero siempre o casi siempre utiliza el óleo. Es también su base. Aquí casi todas usamos mucho el óleo, pero tengo acuarelistas, tengo de todo, lápices, de pastel, un poco de todo. Y en Garabart también encontramos obras de Marta Castet Belloc. Sí, Marta es más acuarelista y sobre todo es arte abstracto. La verdad es que hace unas cosas muy interesantes, que la conoce bastante gente en Gandía, por cierto, porque hace ya muchos años que está y porque sus obras son muy divertidas y muy coloristas y le gusta mucho, es una obra que gusta mucho. Bueno, y de las primeras imágenes que hemos visto cuando hemos empezado a hablar contigo, estaba Marieta, que también está en este paraguas de Garabart. Sí, Marieta es una mujer también muy especial, porque solo hace collage y sus collages especialmente están en meninas, o sea, están formadas por meninas o por mujeres un poco sexuales. Sexuales no, sexys. Entonces son casi todo eso, collage. Ella mezcla mucho el acrílico y luego la tierra volcánica, la tela, la aspillera, muchas cosas. Y la verdad que también es divertida de ver, son también muy coloristas y sobre todo originales, muy originales. Todo eso de la mano de Marieta, por ejemplo, aquí vemos una de sus obras, aquí reflejada con la figura que tú has comentado de las meninas, Marieta. Y seguimos con Tatiana Klimko. Sí, esta chica hace poquito que está con nosotros, es una rusa, afincada aquí en Gandía, y ella hace acrílico, sobre todo acrílico, y es abstracta total. Ella no hace más que abstracto, pero también tiene un colorido bastante bonito. Llamativo, sí, muy bonito. Bueno, vemos que variedad absoluta y seguimos con esa variedad porque es repanero también. Bueno,
R. Panero, que es Pilar para mí, pues es una mujer que también pinta extraordinariamente. Ella sí que es la más colorista de todas. Por ejemplo, aquí tenemos un ejemplo, una obra suya, ¿no? Sí, esta es una obra suya. Y la verdad que es una mujer que, no sé, a mí me encanta, porque la ves toda dulce, toda así, y de pronto te trae unas obras que ¡buaf! Te rompe. Te rompe el esquema. Y me gusta mucho, la verdad es que me gusta mucho. Bueno, pues un placer conocer a Garabart. Bueno, vemos que variedad de estilos, sí, que es lo importante, esa riqueza. Sí, mucha variedad, mucha técnica y sobre todo mucho cariño. Y también, antes ha dicho, he oído a Vicenta que decía que regalar es per siempre. Regala art, coma, es per siempre. Ese es el lema de mi tienda, lo tengo ahí en la puerta, siempre, desde que abrí. Porque me parece que la gente no sabe que regalar arte es una cosa que un bolso o, bueno, un complemento pasa de moda. El arte nunca pasa de moda. ¿Sabes? Y es una cosa muy, muy, muy personal y además nosotros todo lo que tenemos son obras originales. Yo no tengo copias ni nada, es todo original. Perfecto, pues Garabar, muchísimas gracias. A ti. Y a disfrutar de la fira. Venga, muchas gracias. Gracias. Gracias, adiós. Sí, nosaltres, Pedací y recte, arribem a un altre expositor. Así te dim, ella es coneguda. Feia molt de temps que ja no coincidíem. Sunito Barra, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Suni, volies estar present en esta fira Mercat dedicada a l'art. No podia faltar el teu art, que té una magnífica representació. Sí. Moltes gràcies. S'agraeix. Comenta'ns... porta molt bé amb mi. Comenta'ns, perquè Suni, tenim així algunes de les obres que t'identifiquen, no? Eses personatges femenins que t'identifiquen. És que no puc deixar de pintar això, perquè la gent espera de mi això i tinc gent que em compra això, a més, que és el que vol. Però, en fi, no, ja veus que així n'hi ha de tot un poc. Sí, comenta, perquè, per exemple, no té res a veure aquesta imatge que podem veure en aquesta presència femenina, en aquesta que tenim al costat, són estils completament diferents. Completament. Però si te dones compte, bàsicament... Tots tenen una cosa, este per exemple, que si mires els meus fondos, sí, els fondos dels meus quadros, molta gent en dia, però si hi ha un fondo ja és un quadro. Clar. I entonces ja em vaig decidir a fer fondos com a quadres, perquè sí, molta gent me dia, però si tu, si un fondo tuyo te està tan trabajado i tan d'això que quasi si no tiene nada, no n'hi ha ni figura, no n'hi ha ni res, pues... El fondo ja t'identifica. Ja t'identifica. Doncs pues jo ja es comença a fer fondos, també. Bueno, també veiem, per exemple, en quant al colorit, també hi ha varietat. Veiem este més cridaner en el taronja, per exemple, la ballarina en un ambient més fosc. Sí. També es transmetre idees, no?, i estats d'ànim. Jo és que, mira, tu saps que jo soy... Que no, ningú m'ha ensenyat i ningú m'ha dit com tenia que pegar la... És todo terreno. Todo terreno. Entonces, el dia que m'apeteix fer una cosa, la faig, i el dia sí, que... I entonces, pues, me tira tot, i m'agrada tot, i és el que li dic a la gent, treballeu tot el que vos apeteixi, perquè no n'hi ha per què... N'hi ha gent que diu, m'identifico con esto, bueno. Però també és bo variar i... Mira, Picasso, com vas començar? Sí. I com va acabar? Així és. Tindríem que saber que no és precís passar-te tota una vida fent el mateix, sinó que pots tenir l'oportunitat de demostrar el teu art fent altres coses. Així és, en l'ampli ventall, per a què encasillar-se si podem disfrutar en els diversos fronts i deixar-se dur. Ho veig així, sí. Cada un ho veurà d'una manera, però la qüestió és traure art i no importa com siga i que te doni satisfacció i que sigues feliç. Així és, perquè disfrutar-ho i transmetre. N'hi ha molta gent que a lo millor s'avorrix. A mi sempre em falta temps. Sempre em falta temps. Això es nota en els quadres. Sonito Barra, un plaer retrobar-te així en Fira Mercat Gandia. Hombre, i a disfrutar de l'art i de la fira. Esperem. Gràcies. Sí. Ale, que vinga molta gent. Gràcies, això ara va dir molta venta, que és el que està acta. Gràcies, Uri. Ale, a vosaltres. Seguim nosaltres, anem per ací perquè volem fer un baronet en... Ella és artista, ja l'hem entrevistada a motiu d'una exposició que va realitzar en el Palau Ducal de Gandia, relacionat poesia amb dibuix, il·lustració. Així tenim Amanda Cerce, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo que ja vam parlar en aquella exposició en el Palau Ducal de Gandia. No podies faltar aquesta cita en Fira Mercat, una cita obligada que té molt d'èxit i dedicada a l'art
i tu mostres el teu art, no? Exacte, ja fa 2 anys, abans del Covid, que vaig participar per primera vegada i la veritat és que va ser tot un èxit i tenia claríssim que si es repetia no podia faltar. Ah. Bueno, comenta'ns un poc, si tens una representació dels teus treballs, que el que ja van comentar, t'identifiquen, tens un estil que t'identifica, has exposat una varietat, no?, del tot el teu art, que és molt més productiu. Exacte, n'hi ha il·lustracions des de les primeres fins a les últimes que estan fetes expressament per a aquest mercat i bueno, he intentat jugar una miqueta en grans formats, no?, per a l'ocasió també, que no fora només en tamany menut, sí. I bueno, el més variat possible. Grans formats, estem veient ara aquests grans formats, que tal vegada per un poc l'expositor és més cridaner, no? Exacte, sí. El resto són més manejables, però bueno, sí. Estos són una miqueta més especials, no? Diguem que són les peces més especials d'este any. Perfecte, pues el que recordem, l'art és un bon regal, aprofitar estos dies. Amanda, moltíssimes gràcies, enhorabona per el teu treball. A disfrutar de la fira i bona venta. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre, gràcies. I bones festes. Igualment, gràcies, Amanda. Seguim nosaltres, anem a fer un paronet. Estan en estos moments inaugurant, fer la inauguració oficial de Fira Mercat Gandia amb els responsables polítics municipals, però anem a fer un paronet, tenim temps per a fer un paró. Sergio Terrones, no sé si els sonarà, si els dic Fluc, que és el nom artístic, segurament dirà, clar, em sona el mural. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Sergio Fluc, volies estar present en esta... Bueno, deixa'm, amb el teu permís, sí, sí, que... este és el mural que em van començar a anomenar Fluc, el mural dedicat a la diversitat, que tant i tant ha patit, però RQR ahí està per a mostrar. El tens així present, però la teua obra és rica i diversa. Comenta'ns un poc, vine així a este costat, que el meu company agafa les imatges, comenta'ns què és el que has triat per a exposar així. Bé, que com bé comentaves, jo tinc 2 línies, tinc la línia d'art urbà del carrer i després tinc la línia més acadèmica, més personal. Sí. Aleshores, és una línia que va molt al voltant de la reivindicació política, social, també com la del carrer, però un poc més apassiguat en aquest sentit. El que he portat a la fira, sí, han sigut unes làmines que van ser seleccionades, per exemple, la de Màscara pel Consell de Llauradors i Ramaders. Tenim esta primera sí, de Taronja, defensa el teu projecte, estem veient-lo. Sí, correcte. Aleshores, pues és un poc el que està passant així al País Valencià, no? Sí. El nostre producte, per desgràcia, està perdent-se i considero que hem d'utilitzar l'art també és una responsabilitat com a una manera de criticar i posar en valor tot el nostre. I de fet, d'ahir naix un poc donem suport a l'economia de la Safor, que naix també un poc arran de l'exposició que vam tindre en la Sala Collales, sí. Vaig escollir el tema de l'economia, aleshores, pues, baix aquesta perspectiva i aquesta estètica modernista, doncs, tira en aquest sentit. I això final... anava a dir, perdona, Fluc, t'agrada l'estil modernista? Moltíssim, moltíssim. I després l'altra vessant, per així anar a dir-ho, són dites valencianes, per exemple, així tenim una cançó de Luda Yelo, val? Que comença com de la flor de la farina, de la bròmera del vi, aleshores són pues, cançons populars valencianes, després tens molta barra, qui es pensa saber massa té el cap de carabassa, i després una frase d'una cançó de la Desmaulets, que m'encanta, vindran altres dies, que bufe bon vent. Quants missatges es poden llançar a través de l'art? Moltíssim. En paraula o sense paraula? Sí, sempre, és a dir, jo sempre considero, baix el meu punt de vista, la meva perspectiva, cadascú té la seua, que la imatge i el text són dos ferramentes molt potents. La llengua és la base del pensament i aleshores això, junt amb una imatge, té una força molt gran. Bueno, com penses en tot, en diferents formes, també tenim així el marcapàgines, puig de llibre, en obres teues que també hi ha que obrir el ventall, no? Sí, a l'hora del merchandising. Sí, sí, en ixe sentit al final és treballar la imatge en diferents formats, bé siga punts de llibres, làmines a 4, perquè clar, també pense que no hem de tancar-nos a una sola possibilitat. Evidentment. Obrir el cap i obrir la ment i en tractar-se d'art molt millor. Sergio Terrones, Fluc, com a nom artístic, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la fira i que vagi bé la venda. Moltíssimes gràcies a vosaltres per estar així. Gràcies. Doncs bé, nosaltres ja finalitzem la nostra visita a Fira Mercat Gandia, dedicada a l'art. A l'art en majúscules, a l'art en la seva expressió més variada, sí. Fins al pròxim dia 30, una edició especial només de vesprada en la zona coberta de Fira Mercat Gandia. Posem ja el punt i final convidant-los, aconsellant-los que visiten aquest espai perquè comprar art sempre és una bona inversió
i també molt personal i un encert. Així és que visiten Fira Mercat Gandia dedicada a l'art i demà, recorden, no hi ha magazín, demà torna Menuts al Nadal, així, en Telesafor.